Canvia les classes per les millors aventures. Endavant! Els caps de setmana, connecta't al Club Super 3. Que comenci l'espectacle! Club Super 3, dissabte i diumenge al matí a TV3. Les estrelles t'auguren un 2001 molt divertit. Perquè aquest diumenge la revista dels súpers t'ofereix el calendari del Club Super 3 i gas natural amb tots els signes del zodíac. Tindràs uns adhesius per recordar-te de passar-ho bé cada dia i per estar a l'última moda t'emportaràs regalada una dinogoma que ho esborra tot i 4 adhesius del Dorado. Diumenge demana la revista dels súpers amb La Vanguardia. I si et vols subscriure, truca i la rebràs a casa. L'últim joc de Pokémon per a Nintendo 64 ja és aquí. Et sents amb forces per provar-lo? A Pokémon Snap hi podràs veure els Pokémon com no els havia vist ningú fins ara. Podràs fotografiar els teus Pokémon preferits i col·leccionar-los a l'àlbum. Has inclòs el paraigua al teu equip? Pokémon Snap! Fotografia'ls tots! I ara gaudeix amb tots els jocs de Nintendo 64 a la nova consola Pikachu Nintendo 64. Ei, Super! Si busques les estrelles d'aquest Nadal, aquí les tens! Superestrelles del Nadal! El nou disc del Club Super 3, on trobaràs les millors Nadales del món. Ja és a la venda Superestrelles del Nadal. Fiu! Ara tens un altre aliat. I tots dos sereu companys a Pokémon Groc. Una gran aventura en la qual en Pikachu i tu intentareu atrapar els 150 Pokémon. Pokémon Groc, edició especial Pikachu. 1, 2, 3, cap a l'escola. 1, 2, 3... Nen, Helena, vés al teu pupitre. Amb la senyoreta Carlota, en David, la Berta i en Toni. Al pati a jugar! Vinga! Al pati de l'escola tots juguen sense parar. T'esperem a l'escola de les 3 bessones. Per poc! Tu sol no podràs atrapar els 150 Pokémon. Necessitaràs intercanviar-los amb un amic. Amb el teu cable de connexió GameLink, un amic amb el seu Game Boy i les dues versions del joc, els podràs aconseguir tots. Ja et tinc! Escudero i Xavi Metralla presenten Pont Aeri for the Eternity. Pont Aeri for the Eternity, el disc més esperat. Saps com pots atrapar 150 Pokémon en un sol cartutx? Presentem el nou Pokémon Pinball, ara disponible per al teu Game Boy Color. Pokémon Pinball, l'altra manera d'aconseguir-los tots. Es busca noia. Amb bona presència per fer feines a la llar. No en tinc ni idea! Cuidar els més petits. Ja he tornat a l'escola! Sisplau, sisplau, sisplau! I també els més grans. Ho trobo fantàstic. Màxima discreció. Els interessats no us perdeu La Tata a partir de dilluns 18, nous capítols al canal 33. Ara pots viure unes batalles increïbles en 3D amb Pokémon Stadium. Amb el Transfer Pack passaràs els Pokémon ja entrenats a Nintendo 64. Demostra les teves habilitats en la lluita i gaudeix d'aquesta gran aventura. Prepara't per a l'últim desafiament de Pokémon a Nintendo 64. Pokémon Stadium. I ara gaudeix amb tots els jocs de Nintendo 64 a la nova consola Pikachu Nintendo 64. La setmana de l'Sputnik té 6 dies. Dilluns, carrega't de premis jugant amb la Tània. Liam Gallagher no és Gallagher. Correcte. Dimarts, clip amb les novetats. Dimecres, fes memòria i clipa.
dijous plouran notícies a l'informatiu del Bruno. Divendres, els reportatges de la setmana. Diumenge, la música en directe al concert. La setmana de l'Sputnik. 6 dies de música al Canal 33. Temps de neu, cada dijous al Canal 33 o quan tu vulguis.